Porrera s'ha convertit aquests dies en la capital del circ de les cultures. Durant tota la setmana s'han organitzat tallers i projeccions de documentals i dissabte Raimundo Amador oferirà un concert benèfic al Parc de Naravata. La recaptació servirà per construir una escola de circ social a Mallorca. El 5è Festival del Circ de les Cultures ha fet de Porreres l'escenari de desenes d'artistes arribats d'arreu del món. Una de les propostes més originals ha estat el taller de Buto, una dansa originària del Japó. També s'han organitzat tallers de teatre i projeccions de documentals relacionats amb la cooperació internacional. Però el plat fort arriba aquest cap de setmana, on més de 10 companyies de circ desfilaran pels carrers del centre del poble. Están haciendo espectáculos por toda, o sea, en la plaza del Ayuntamiento de Porreras y enfrente de la iglesia. Y bueno, va a haber artistas itinerantes, es un encuentro para toda la familia, es gratuito, así que están todos invitados a venir. El dissabte al vespre, el Parc de Naravata acollirà un concert solidari amb les actuacions de Raimundo Amador, Tomasito o la llegendària Banda Hachís. Amb el que recapti es vol construir un circ social a Mallorca. Estamos recaudando dinero para comprar una carpa de circo y poder montarla en Palma de Mallorca y crear el primer espacio de social de circo educativo, que bueno, es lo que está peleando la Asociación de Malabaristas y Bufones de las Islas Baleares hace más de 10 años. Entonces, con este festival queremos ver si conseguimos los fondos para poder montar este espacio. El concert començarà a les 10 del vespre i l'entrada es podrà comprar a la taquilla del Parc Municipal per 20 euros.